El corb marí emplomallat mediterrani és una espècie endèmica del Mediterrani, és a dir, que només es troba en aquesta zona. És una au marina protegida i vulnerable a l'extinció. Pot arribar a capbussar-se fins a 50 metres de profunditat per pescar i fer-ho fins a 30 vegades cada hora. A l'hivern té lloc la reproducció d'aquesta espècie i a Catalunya actualment hi ha 50 parelles nidificants. A l'estiu, però, el nombre augmenta i centenars d'individus es reuneixen a la costa catalana. Avui ens correm les xiruques, però no anem a la muntanya, sinó tot el contrari. Som al Port de la Selva per conèixer el projecte d'Esmares, que estudia la interacció entre el corb marí emplomallat i la pesca artesanal. Per això, avui hem quedat amb el Carles, la Pat i el Salva, que ens explicaran com estan treballant per evitar les captures accidentals d'aquest ocell i també d'altres espècies sensibles. Som-hi! El projecte d'Esmares vol aprofundir en el coneixement del corb marí emplomallat, la dieta, els factors de mortalitat, el moviment. També utilitza la dieta com a bioindicador de la comunitat de peixos del litoral. I per altra banda, vol treballar cooperativament amb el sector pesquer artesanal per evitar les captures accidentals d'aus bussejadores i d'altres com les tortugues. Que hi ha una problemàtica de captures accidentals de corb marí i altres animals com tortugues i altres ocells bussejadors amb el sector pesquer artesanal, i el que fem és això, que el sector no es vegi sobretot com un problema, sinó que no es vegi assenyalat, sinó que es vegi com a part de la solució, no? Que sigui integrat dins dels equips de treball i conjuntament amb científics, administració i pescadors a trobar aquestes mesures de mitigació. Després de parlar amb el projecte d'Esmares, les mesures han estat treballar marcant les xarxes, col·locant uns dispositius amb llum per d'aquesta manera poder fer que el corb marí emplomallat vegi la xarxa i d'alguna manera fer-lo marxar, fer-lo fugir. D'altra banda, també com a mesura s'ha utilitzat uns espantaocells, uns espantacorbs marins emplomallats, utilitzant com una vela en forma d'ocell negre, i aquestes veles, aquests estels d'espantaocells es col·loquen als galls, que es diu, són les boies que marquen la ubicació de les nostres xarxes. El primer el que estem provant és això, que aquestes mesures siguin també vàlides, ben vistes per al sector. No tindria molt sentit aplicar unes mesures que després aquelles xarxes fessin que no pesquessin correctament i per tant que no es guanyessin la vida. El que hem vist és que no hi ha diferències significatives en la majoria d'espècies comercials. Home, jo crec que sí que estan funcionant. El que passa que en ciència és prova-assaig. Vull dir, cal la mirada del científic. Nosaltres com a pescadors tenim una mirada i el científic en té una altra. Però aquestes proves i aquestes estadístiques, evidentment que estan funcionant. Ara, no oblidem que la ciència és el que és i a vegades cal temps i cal imparcialitat per veure que es desenvolupin les mesures correctes. Les captures accidentals no són l'única amenaça del corb marí emplomallat. Actituds incíviques, molèsties costaneres i l'escalada per vies il·legals també els poden afectar negativament. El projecte d'Esmares, a part de treballar coordinadament amb el col·lectiu pesquer, també busca que les nostres pràctiques siguin més sostenibles en l'ecosistema costaner. Si vols ajudar a protegir el corb marí emplomallat, respecta el seu hàbitat, evita el soroll, no interaccionis amb ells i si en veus un de ferit o mort, truca al 112.